Jo sóc Josep Lluís Andrés Pascual. Sóc del Cira, clar, i vaig néixer el dia 7 de setembre de l'any 1945. Vaig fer tota aquesta ensenyança, primera, fins als 6 anys, en un col·legi de monges, i quan prenc la primera comunió, automàticament els meus pares ja diuen que hi ha de canviar, i és quan passa així que aquesta casa, en aquell moment era l'Institut Rei en Jaume, que era un institut d'ensenyança laboral. Vaig estar un estiu amb mon pare, en el camp, en un germà que tenia, que havia faltat, i després d'això, allò a mi no em va convèncer massa. Pensava que el camp al final m'avorria un poquet i vaig pensar, podria fer alguna pràctica comercial. Vaig buscar feina en una tenda, en un comerç de roba, m'oferiren treball en un centre terapèutic, un centre per a xiquets deficients que hi havia en el Xemesí. Bueno, s'estava formant, que era la Salut, una cooperativa, me vaig deixar lo de la Salut, i jo tenia entonces en el cap, a mi per aquella època me pegava per llegir i llegir, llegir, me devorava un llibre cada dia, m'encantava llegir, me vaig tornar un poquet de gent borratxet, i me vaig meter una llibreria en el Xemesí. I vaig meter en el Xemesí la llibreria Muixeranga. Vaig estar allí un període de temps i en aquest període de temps vaig tindre problemes familiars. De manera que jo vivia en una casa, jo soc solter, i llavors jo vivia en una germana meua, major, i la meva germana caigué mala, tenia una malaltia, i ja es va complicar, i total, que al final la meva germana va faltar. No? I llavors jo la llibreria la vaig deixar, la vaig traspassar, tenia encara els camps, això ho treballava un germà meu, el recuperi per a treballar-me jo un poc en aquell moment, i mentre es portava allò del camp i estava en el poble i m'havia deixat tot allò del Xemesí, me vaig enrolar en el món de la política. I ahí ja entré en què comencé a treballar en la Unitat del Poble Valencià, que era un partit que havia per allà els anys 90, a finals de 80-90. Ja m'enrolé ahí, me lié, i estic ja clavat ahí en aquesta força política, que ara és Compromís. I en l'any 90-95 me vaig presentar una candidatura que encapçalava Antoni Murillo, i jo vaig estar, me ficarem de número 2, i traguérem 2 regidors en aquell moment, i fèrem una coalició de govern i jo vaig agarrar la cartera de Cultura. Una glòria, perquè gestionava esta casa i gestionava el Gran Teatre, gestionava l'arxiu, gestionava el museu, gestionava la biblioteca, i publicacions, jo feia un departament de publicacions que vaig fer fins a 25 publicacions municipals, cosa que no s'havia fet mai, però jo crec que era una cosa que hi havia una demanda tremenda. Publicàrem els Algecires, que és una publicació científica que se feia al Cira, molt important, que jo vaig arribar a publicar els 2 últims números, perquè quan jo vaig eixir, l'Algecira ja no se va publicar més. És una publicació molt cara, perquè és un llibre en què hi ha molta col·laboració de gent molt experta, i això és molt complicat, i això se va acabar. El de la Murta. Nosaltres al Cira teníem un monestir, jo no sé si tu el coneixes, el monestir de la Murta, i el monestir de la Murta és un monestir de Jerònims que està, jo me'l trobi quan arribi, bueno, ja el sabia com estava, totalment desaparegut. Només quedava la torre, una torre que queda allí, i part de l'església, alguns arcs, i no quedava res més. Però jo sabia que allí estava el monestir. Quan nosaltres comencem a fer les excavacions i descobrim el que queda, que el que queda, en la Murta han trobat mitjans i pilar, doncs han trobat el que és la peça de sillar, és el que han trobat allí. El de dalt ja ha desaparegut, és el que se va solar. I a partir d'aquest nivell trobem totes les parets que queden, i totes les parets apareixen en tota la marca de tots els taulells que estaven, que s'arrencaren un a un, segurament per a vendre-los, perquè eren rajolis molt bons, pintats a mà, tenim encara, han trobat els originals, restes que estan en el museu, i el meu objectiu era saber què hi havia allí, saber què era el convent de Jerònims. Jo m'hi deixi un trosset per treure. Arribarem en els 4 anys a treure fins al refectori i la cuina, que ahir no arribaren. Quan jo vaig néixer no hi havia finques de pisos. Finques de pisos no hi havia. Eren tot cases,
cases unifamiliars de planta baixa, primer pis, segon pis, de més empaque, de menys empaque. El que era l'avenida era el riu, que estava allí. Teníem un teatre a la plaça Major, havia un teatre Cervantes, que ha desaparegut, que era, tu vas a València i veus el teatre principal de València, tu el reduïxes un poquet, el teatre principal, i me'l col·loques a la plaça Major, i això era el teatre Cervantes del Cira. Era una bombonera, era un bombó, una bombonereta. Les muralles allà de l'avenida Luis Sunyer, allí estava el mercat del detall, que era un mercat, una construcció modernista, preciosa, i que anava tot el món, i ja et dic, el poble era un poble de llauradors, de carros i jaques, de bicicletes, no hi havia cotxes. Cotxes crec que n'hi havia tres o quatre. Cotxes estava el de don Luis Sunyer, que era un senyor que era un industrial que tenia el Cira, que molt potent, que començà a fer diners ja en els anys 40, començà ja a ser un home molt ric, i ja tenia un cotxe d'aquests americans antics. Els Reis Catòlicos era el final del poble del Cira, i a partir d'ahir era la vila. Fins a 1958 el Cira viu en la tradició medieval, és a dir, la vida del Cira té totes les connotacions d'una societat medieval. Totes les cases que havien dos tipus de societat, la societat que tenia diners, que tenien llauradors, que tenien terra, que tenien cases grans, i la societat que eren els treballadors, gent pobra que vivia en cases més xicotetes, en barris més a les afores. Don Luis Sunyer tenia la empresa del Cira Cartonatge Sunyer, que era una empresa que estava facturant moltíssim. Tenia treballadors amb una plantilla grandíssima, però és que una persona, jo o tu, no tenies feina i anaves a Cartonatge Sunyer a dir, mira, que és que jo podria treballar així, molt bé, a tu com te diu, fulanito? A veure, vine, fes aquesta prova, tu, mira'm això, fes ahí, firma, tal. A la setmana que ve, a treballar a Cartonajes. Hi ha feina per tot el món. Hi ha un moviment intel·lectual entre els universitaris que transforma el panorama cultural del Cira completament. I s'impulsa el teatre, s'impulsa la música, s'impulsa coses de música, i se crea un club, una associació que es diu Club Amunt. El comencen a muntar, així enfront de la Gallera, obres de teatre, com no tenien capacitat de fer-ho en teatres i en tota la... i de Teatro Fòrum, que es fica molt de moda en aquella època. Comença a canviar el panorama del Cira d'una forma brutal. En el 62 se forma l'associació aquesta que té com a juvenil, i jo m'apunto en el 64. Gent que eren fills del règim, que al començar a conèixer un món que el règim no volia que se coneguera. En la televisió espanyola, el maig del 68 de França no apareix per a res en les televisions espanyoles. El govern de l'època està horroritzat en que això se pugui veure en Espanya, perquè tenen totes les universitats d'Espanya bullint. Era un moment en què hi havia un canvi social, hi havia un canvi cultural, hi havia d'haver una renovació, i allò era imparable. De fet, és imparable, és imparable. És a dir, l'última part de l'època de Franco, de l'anterior, és una època ja totalment descafina, perquè Franco ja comença a no poder controlar el canvi de mentalitat que s'està produint en Espanya, i en el Cira el vam viure, però a tope, a tope. Davant d'un món tecnològic que ens desborda completament, els majors es té perduts completament, n'hi ha un moviment de gent major, sobretot per la cosa de treball, que estan agobiats, perquè han d'anar al banc i en el banc no els atenen, per exemple. Té valor el que estàs fent ara, té valor la vostra preocupació per el que passa, i això per a mi és una de les coses bones que jo trobo que té aquesta societat. Que n'hi ha persones com vosaltres que se preocupen per saber què fem, què han fet, i a partir d'ahir què podem fer. Això és el que a mi m'agrada més que res.